Hola a tots i totes. Avui el que farem serà el dibuix d'un retrat. Aprendrem a fer cares. Què necessitarem? Un full, un regle, jo continuo amb aquest regle, un llapis, una goma, goma no necessitarem, un sacapuntes per sempre de punta i rotuladors. Aquesta feina la farem amb rotuladors. Doncs com sempre el primer que farem serà fer el requadre per deixar una mica de marge a la nostra fulla. Doncs molt bé, ja tenim el requadre. Per aprendre a dibuixar una cara, el primer que hem de fer és fer un cercle i dividir-ho en 4 parts. Mireu, farem un cercle, no cal que estigui molt bé, i dividir-lo en 4 parts. Aquest és el truc per saber fer un dibuix. I farem 2 dibuixos, d'un nen i d'una nena, i veurem quines opcions tenim. Molt bé, doncs farem un cercle, no cal que estigui molt bé, un cercle per al cap del nen i un altre cercle per al cap de la nena. I com hem dit, dividirem això en 4 parts. Intentarem que el cul centrat estigui més o menys al mig del nostre cercle. Doncs el primer que hem de dibuixar ha de ser el nas, i el nas serà el que estarà aquí, al punt central. Per exemple, del nen li podríem fer un nas com aquest, i a la nena li podríem dibuixar un nas com aquest. Molt bé, doncs un cop tenim això, l'important serà dibuixar després una boca. No li farem la boca, al nen li farem una boca somrient, aquí, centrada, veieu, li caia la meitat. I a la nena li farem una boca una mica descentrada, perquè comenci aquí i acabi aquí. Molt bé. I ara dibuixarem els ulls. Els ulls més o menys tindrien estar a la meitat d'aquest espai, però això no sempre és important. Per exemple, farem els ulls del nen així, uns ulls aquest i aquí l'altre ull. Això ho repassarem, no importa perquè després ho repassarem amb llapis. I els ulls de la nostra nena doncs hi farem, per exemple, a aquesta alçada, 1 i 2. I ara és molt important on posem la part a dintre dels ulls, vale? Molt bé, doncs posarem, per exemple, un ull que estigui per aquí per al nostre nen, i per a la nostra nena li farem unes ratlles així i posarem una mica cap a baix, i posarem que estigui al centre aquí i l'altre aquí. Molt bé, doncs al nen com li farem? Farem el coll. Els colls tindrien que estar d'aquesta línia que baixa, doncs més o menys una mica al centre, centrat, i l'altre aquí. Perfecte, aquí ja podríem aprofitar per fer, per exemple, el dibuix. Podríem fer diferents tipus, però aquesta part ja farem amb un altre dibuix. Molt bé, doncs què més podríem fer? Doncs les orelles. Les orelles sempre aniran una mica per sobre d'aquesta línia. Doncs farem una orella per aquí i una altra per aquí. I amb un petit detall perquè sigui com les orelles. Molt bé. I a la nena no li farem orelles. Per què? Perquè posarem els cabells i no es veuran les orelles. Molt bé, i anem a posar ara el cabell. Doncs els cabells els podrem fer de moltes maneres. Jo, per exemple, aquí li faré un cabell així i després una mica que surti per la part de darrere, per aquí, i una altra per aquí. Molt bé, aquí hem d'acabar de fer els ulls que no ens hem posat, posarem així, un altre per aquí, i això després ho pintarem de color, amb el rotulador de color negre. Les celles. Per als nens, les celles normalment sempre són més gruixudes, i per a les nenes, les celles sempre són més primes. Perfecte. I ara anem a fer-li el cabell a la nena. Doncs farem que vagi per aquí i un altre per aquí, i li farem que vagi per aquí i, per exemple, per aquí, d'acord? Aquí li farem doncs una cosa que vagi així. Aquesta, com és la primera part, que és en llapis, no cal fer masses detalls. I ara li farem una mica de barbeta i aquest al mig. Molt bé. I a aquesta li farem com si tingués uns taquetes aquí per la cara. Doncs molt bé, ja tenim el nostre dibuix base. Què farem ara? Doncs ara començarem a pintar.
Doncs anem a pintar. Això com porta una mica de temps, ho passarem més ràpid perquè aneu veient. Recordeu, sempre fer el cercle primer i la divisió de 4 parts. I centrar el nas que estigui centrat, els ulls, celles, boca, etc. Totes les parts de la cara. Primer pintarem i després repassarem. Recordem que repassar sempre és l'últim. Doncs som-hi a treballar. I amb això tindríem els nostres 2 dibuixos. Bé, ara què ens faltaria? Doncs amb el mòbil fer-li una foto i enviar-li aquesta feina al nostre professor o professora per veure què tal ens ha sortit. Doncs espero que us hagi agradat i ens veiem d'aquí 15 dies. Que vagi bé. Bona sort!